Tu quan estàs al país i parles amb qualsevol persona d'un tema de política o d'un article que has llegit al diari, immediatament notes que aquella persona està defensant allò amb unes idees que notes com a pròpies. L'estat és seu i potser hi ha coses que no estan molt d'acord, però quan parla, parla en primera persona. També han votat coses com, per exemple, pujar impostos, o no tenir metro a Zúric, o, no sé, no se m'acudeix cap altre, o reducció de vacances, és a dir, han proposat de tenir 6 setmanes de vacances i al final per llei s'ha quedat en 4. S'han votat tenir menys vacances. Això jo considero que és una de les principals, diguem-ne, proves que et dona que aquesta gent es corresponsabilitza del seu país. Ells poden agafar i dir, escolta, això que he votat diputats, això que he votat gent, està molt bé, però nosaltres estem en contra. Agafes, em sembla que són 50.000 firmes, proposa un referèndum, es fan 3 cops l'any o 4 cops l'any, i tu vas, votes, i allò és, diguem-ne, no és consultiu, sinó que directament és executiu. És d'obligat compliment que els teus parlamentaris implementin aquella llei que tu has votat contra el seu criteri, i ho han de fer. Aquesta neutralitat ha fet que es tinguessin molta cura d'entrar a formar part de grans unions de països o d'estats, no? I això ha fet que no entressin a la ONU fins l'any, em sembla que era el 2002, que ho van fer-ho, van decidir-ho a través de referèndum. Llavors van entrar a la ONU. Van l'any 2001 també decidir si volien entrar a la Unió Europea o no, i van decidir amb el 77% dels vots de no entrar a la Unió Europea, això sí, signar un seguit d'acords bilaterals que els hi permetessin agafar tots els principals beneficis de la relació amb la Unió Europea i intentar evitar les parts més dolentes. Hi ha, diguéssim, 3 blocs, els que són professionals, els que fan el servei obligatori i, a part, els que, després de fer-lo, passen a la reserva. A Suïssa hi ha una sanitat completament privada. Diguéssim que tu t'has de fer una assegurança de salut pel teu compte, pagant, i sovint el que passa és que és molt cara. Perquè, en fi, la sanitat és molt cara, doncs el que has de fer és, si la vols completa, pagar molts diners cada mes, i si no, doncs la majoria d'assegurances són en franquícia i t'has d'anar pagant els metges fins que arribes al preu de la franquícia, sovint entre 1.000 i 3.000 francs.